Aquest dissabte les noies del bàsquet sènior femení primera catalana d'Olot van tenir una primera part molt ajustada contra el Badalona, en el tercer quart van fer un joc molt fluix on els errors van deixar-les molt enrederides. Però van estar capaces de fer una remuntada i a l'equip li va permetre la victòria en la pròrroga. El club bàsquet Olot primera catalana va guanyar per 62 a 58 contra el Badalona, però cal que continuen sumant punts per no baixar a la zona de play-off descens. El proper partit serà contra el grup Bana B, diumenge 24 a 6:15.